La investigació contra el càncer és una tasca multidisciplinar. Tots els professionals del DIVI i d'altres hospitals treballem junts per aconseguir el millor diagnòstic d'aquesta malaltia, que en realitat són moltes malalties, i amb l'anàlisi genètics veiem com podem arribar a definir ben bé totes aquelles alteracions de cada malalt. A nivell de recerca, en l'hospital s'està treballant per trobar nous marcadors que ens permetin conèixer millor els tumors. També el Big Data, amb la gran quantitat de dades que estem recollint, ens permetrà en un futur tenir patrons més específics dels diferents tipus de tumor que ens permetrà conèixer-los millor i fer un tractament molt més ben dirigit i més efectiu. Una vez planteado el tratamiento, las técnicas de imagen son fundamentales para controlar su eficacia en la mayoría de los tumores, principalmente los que llamamos sólidos. Muchas de las respuestas se miden por los hallazgos en las técnicas de imagen, y de estos resultados puede depender la duración de los tratamientos y su mejor adecuación. Y también nos sirven para valorar la eficacia de nuevos tratamientos dentro de ensayos clínicos controlados, una herramienta fundamental para avanzar en la curación de esta enfermedad.